Hola, sóc la Tecla de Tinet i vinc a presentar-vos el nou Tinet. Ara amb més informació, més cultura, més oci, més tecnologia, més d'aquí. Connecta't al nou Tinet i suma't a la xarxa. Tinet, la xarxa ciutadana de les comarques de Tarragona a internet. Tinet és un servei d'oasi de la Diputació de Tarragona.